Ελτσάν, νομέας, περοτέρα ο πόβλο. Η Κεσακάβε έστω λεγισλατούρα, ο Κιακάβε έστω λεγισλατούρα που θα δει, ο Κιπού θα ισχύει, como vaya ferido, en la cara ben alta. En la consciència molt, però molt tranquil·la. Satisfet d'haver treballat en tot l'efecte i la dedicació per les necessitats i el benestar del nostre poble. Por favor, de callar.